Hola a tots de nou. Bé, en l'altre vídeo vam aprendre com començar a fer una pàgina web amb Google Sites. En aquesta el que farem és acabarem de veure uns quants complements que també ens podran ser molt interessants. L'últim dia el que vam fer aquesta pàgina dels meus viatges i vam provar les plantilles i inserir diferents coses. Vam dir que per inserir, aquí al costat tenim l'opció aquesta d'insereix i tenim quadres de text, i podem inserir imatges, dissenys que estan fets, texts que es despleguen, taules de continguts, botons, vull dir, tota una sèrie de coses que no els anirem mirant un a un, però si entreu veureu que és bastant senzill de poder accedir i de que us en pugueu sortir. Ens queda un apartat, que és el de pàgines. Bé, jo ara aquí havia fet una única pàgina, la pàgina principal, però heu vist que en moltes pàgines web el que es fa és subpàgines. Si jo vull crear pàgines que pengin d'aquesta, jo aniré aquí a pàgines i fixeu-vos que me surt pàgina principal. Quan jo tinc la pàgina principal, jo aquí n'hi puc ficar més. Si jo en vull ficar més, com sempre, quan veig un signe de més, seria per crear una nova pàgina. Tenim dues opcions, crear una nova pàgina o crear un enllaç. Creem una nova pàgina. Quan jo fico crear una nova pàgina, em surt quin nom li fiquem. En aquest cas, per exemple, imagineu que jo vull fer una subpàgina simplement per ficar el contacte, l'adreça de la nostra pàgina de viatges. Doncs fico contacte. Quan jo li dic fet, fixeu-vos que m'ha sortit una pàgina igual a la mateixa capçalera. Jo aquesta capçalera també la podria canviar, però per defecte em surt a la mateixa capçalera que tenia a la pàgina principal. És a dir, si les volem fer totes iguales, fem primer una, assegurem-nos que aquella és la correcta, perquè a partir d'ara, quan canviarem la pàgina principal, aquesta no es canviarà. És a dir, que jo les podria fer totes diferents, però si les vull fer iguales, fem-ne una i quan tenim aquella segura, anem creant les pàgines noves. Fixeu-vos que ara aquí dalt hi em surt pàgina principal i contacte. Quan jo vinc aquí pàgina principal, tinc la pàgina principal, i quan vinc aquí contacte, tinc el contacte, la pàgina contactes. I ara aquí, a insereix, podria també ficar un text i el que sigui. Podria tornar a ficar, inserir el que jo vulgui. Una altra cosa que vam dir que podríem insertar o inserir és un enllaç. Si ho fico, jo podria inserir un enllaç. Jo aquí fico nom, per exemple, doncs... No té sentit, però, bueno, si jo fico aquí un enllaç, jo aniria a buscar copio l'enllaç, copiar, i quan jo li fico fet, fixeu-vos que ara ja tinc 3 pàgines. Aquesta em portaria, no em porta una pàgina d'aquí, sinó que em porta a un lloc extern, la pàgina principal, contacte. Jo dintre de contactes, per exemple, jo hi podria afegir més pàgines. Una per telèfons, per exemple, fet. Bé, això no ho he fet bé perquè fixeu-vos que jo aquesta de telèfons la vull dins de contacte. Fixeu-vos que ara, aquí, dintre de contacte, tindríem desplegable. Bé, ara ens quedaria veure les opcions d'aquesta barra d'aquí dalt. En aquesta barra tenim desfer l'última acció, és a dir, tirar enrere, si hem fet alguna cosa que la volem desfer. Si la volem refer, se podem tirar endavant i enrere per aquí. Aquí previsualitza, el que farem és veure com ens quedaria realment aquesta pàgina web. Per exemple, si jo clico aquí al vídeo, veurem que no em surt el vídeo, però si jo vaig a previsualitzar, sí que el podré veure. I ara vaig a previsualitzar i ara aquí, fixeu-vos que ara jo podria engegar el vídeo. El que està molt bé és que jo
puc veure com quedaria la pàgina amb ordinador, és a dir, pantalla gran, amb una tauleta o amb un mòbil. I podria veure, fixeu-vos, com queda cadascuna de les pàgines. Per marxar, clico aquí, a la X, i me'n vaig aquí. Comparteix amb d'altres persones. És a dir, jo aquesta pàgina, com qualsevol document de Google, la podria fer juntament amb d'altres persones. Doncs aquí tindria el compartir. Això, compartir, no és ensenyar la pàgina a algú, és que algú hi pugui treballar. És que encara no l'hauríem publicat, perquè ens la revisin, per treballar entre els dos, i aquí jo aniria ficant els correus electrònics de les persones que jo vull que accedeixin a aquesta pàgina. D'acord? Bé, una altra és la configuració. Quan hi va configuració, tenim diferents opcions. Mode de navegació, és a dir, això d'aquí dalt, que ho volem a dalt o a lateral, aquí com un desplegable. Colors, si volem colors blancs, transparents, negres, vull dir fosc, a vegades si ens agrada més la pàgina amb tonos foscos o així. El banner que té aquí dalt. Si el vull blanc o el vull transparent, que me quedaria integrat amb el dibuix. Imatges de marca, si volem ficar un logotip, que ens quedaria aquí dalt. I la icona de la web. Eines dels lectors. Si volem un formulari de contacte, tal. Analítiques, això és interessant per saber si ho activem, qui ha vist la pàgina, si la pàgina aquesta la veu molta gent o no, i banner per als anuncis. Bé, no tindria més. Tenim un historial de versions per saber què és les coses que hem anat fent en quin ordre. Duplicar la pàgina web, és aquesta pàgina, imagineu que jo la tinc una base, una plantilla, i ara sol vull modificar coses, però vull que em quedi l'original íntegre, doncs duplicaria. I l'interessant aquí és publicar. Si jo ara publico, i he de posar una adreça que no tingui agafada ningú. És a dir, l'adreça, ja està utilitzada. És a dir, l'adreça https://google.com/cfmollesos.cat /viatges està utilitzada. Anem pel món. Doncs aquesta me diria que és correcta. Fixeu-vos que és una adreça amb un nom una mica llarg. Però, la podríem publicar. Si ara la publico, i en aquests moments, si algú fiqués aquesta adreça, hi podria accedir. Fixeu-vos que ara a publicar tinc un desplegable. És a dir, que tinc configuració de publicació, i ho podria canviar el nom. Revisar i publicar els canvis, és a dir, quan jo faig canvis, des d'aquí els publicaria. Mostra el lloc web publicat, el nom, i anul·lar la publicació. Bé, i fins aquí hi ha el segon d'aquests dos vídeos que us ajudaran, si us interessa, per crear alguna pàgina web. Veieu que no és complicat i qualsevol de vosaltres ho podeu arribar a fer. Estareu més temps o menys, però realment no és complicat. En aquest sentit, la pàgina, és a dir, Google Sites, és una manera senzilla de fer pàgines, a més que visualment queden molt bé. Molt bé, ànims i endavant.